Manoli quedem els dijous, aprofito per portar-la de matí a rehabilitació, a fer la gimnàstica, osteòpata. Després fem una miqueta de passeig, passegem per aquí pel poble i doncs fem una miqueta d'esmorzar, xerrem, parlem del temps, parlem de moltes coses, depèn de l'estat d'ànim d'ella, però sempre sortim amb una mica d'humor perquè a ella li agrada somriure i a mi també m'agrada que somrigui. Ella penso que s'hi troba molt bé amb mi, jo m'hi trobo molt bé amb ella i fem un tàndem aquí, on no arriba ella, arribo jo. Es que yo me abro enseguida, ¿no? Pero la gente que le cuesta ayudar, pues que no sea así, que no se deja ayudar, que no pasa nada. Sí, jo porto fent voluntariat tota la vida i continuaré fent-ho fins que la salut m'ho permeti. I és una cosa que li recomano a tothom, és una experiència única, és una experiència de vida per la realització pròpia teva com per l'ajuda que li fas als altres.